Primer de tot, agrair a l'organització del Congrés i al Caixa Fòrum i a tota la gent que ha fet possible aquest Congrés i la jornada d'avui, doncs el fet de convidar-me per fer aquesta ponència. Molts de vosaltres em coneixeu. Veureu que la ponència defuig, ja us ho explicaré més a fons, però d'entrada defuig una miqueta del que normalment s'espera, en el sentit que jo avui no parlaré dels gegants de la ciutat, que ha sigut la matèria que potser he publicat més i tal, però penso que ja hi ha la bibliografia on anar a raure, a més està online, i no us aportaria cap novetat. I penso que els congressos i els simpòsiums són no per seguir fotent el mateix rotllo de sempre que fotem tots, sinó per aportar novetats. Per això és, no? Dit això, dir-vos que Barcelona és una ciutat de desfilades, de processons i cercaviles. En certa manera, és la manera que nosaltres, els barcelonins, hem trobat per manifestar-nos festivament. Les seves festes majors, la Mercè i Santa Eulàlia al capdavant, però també la dels nostres 73 territoris, els nostres 73 barris, tenen en els actes centrals algun ritual en forma de desfilada al carrer. La cosa, que ara sembla molt moderna, ve de lluny, ja que els corpus medievals, les entrades de prínceps i prohoms, celebracions de coronacions, etc., ja adoptaven aquesta forma de celebració popular, en què hi podríem anar tirant més enrere, i això ens arrelaria, per exemple, en la manera de manifestar-se els clàssics, per exemple, els romans, les seves entrades a les ciutats, etc., que eren en forma de desfilada, que no deixa de ser una manera jeràrquica d'entendre'ns socialment i festivament. Si parlem de la Mercè, l'actual, per exemple, veurem que en la programació trobem les següents actes que són desfilades amb elements d'imatgeria festiva. El seguici inaugural amb el seu toc d'inici, la xambanga, la passejada de bèsties, el seguici d'autoritats, les cercaviles del matí gegant de festa major, la cavalcada, el correfoc i el toc a plegar. Estem parlant doncs d'una programació que es vertebra a partir d'aquesta idea de desfilada al carrer amb imatgeria. No cal dir que des de la represa dels ajuntaments democràtics l'any 1978 i la invenció de la nova Festa Barcelona van propiciar la creació de tot un imaginari festiu inexistent fins aleshores a la ciutat. El cens de gegants i bèsties actual és extraordinari i no conto les que són fruit d'experiències escolars, només diguéssim les que formen part de dinàmiques de colles establertes i que el seu objectiu és la festa per la festa. Una anàlisi a part mereix tot l'entramat associatiu i els diferents models de gestió que s'han generat al voltant de les figures. Tot i que no són l'objecte d'aquesta exposició, vull subratllar que penso que els moviments de cultura popular i especialment el dels gegants cal explicar-los des de la gent i no des de les figures. Les figures en el fons acaben sent efímeres. Només així tindrem una imatge definida del que som com a moviment social i associat, i així com les seves possibilitats i incidència en els entorns on hi és present. A Barcelona, aquest entramat és tan potent que per tal de coordinar-se des dels àmbits i des dels territoris i per generar activitat, estem articulats en federacions i coordinadores, que són les que estableixen criteris de participació i col·laboració entre elles i també amb els districtes, l'ICUP, el Consell de Cultura, etc. Però tornem a la imatgeria de Barcelona. D'imatgeria festiva n'hi ha molta, i un bon nombre són fins i tot de propietat municipal. Només cal anar a cercar aquelles figures que són propietat dels districtes i veure que ja en són una bona pila. També n'hi ha que, tot i no ser de titularitat municipal, han estat costejades a partir de subvencions municipals. És a dir, el municipalisme té un paper important i decisiu en la construcció de les noves figures que s'han construït a la ciutat. A Barcelona, agradi o no, i encara que més d'un cop es negui, el binomi municipalitat i associacionisme ha funcionat a l'hora d'inventar i construir la festa i també els seus elements. Entre ells, les figures d'imatgeria. Aquesta relació, s'ha de dir, ha estat complexa, no exenta de tibantors, i estires i arronses. Jo he estat protagonista d'alguns estires i arronses, anys anteriors. El títol de la ponència centra la temàtica en els elements festius municipals. Això que d'entrada pot ser molt aclaridor no està exempt d'una certa ambigüitat, fins i tot es pot caure en una certa confusió.
ja que hi podríem incloure tots aquells elements que, en certa manera, han estat costejats per l'erari municipal. No serà el cas. Quan parlem d'elements de festius municipals, entenem, per aquesta ocasió, que són els d'imatgeria i que estem parlant dels gegants de la ciutat, de l'àliga i dels capgrossos de la ciutat, que fins ara són els grans desconeguts. No han aparegut mai, sempre hem dit que no en teníem. Si bé amb l'àliga no tenim problema a proclamar-la com l'àliga de la ciutat, ja que és coneguda i reconeguda el seu paper representatiu en cerimònies i processons, no passa el mateix amb els gegants. Per tant, hem d'establir prèviament quin és el criteri per considerar o no considerar un gegant com de la ciutat. Perdoneu, però és que la veu estic molt constipat. Els que em coneixeu i m'escolteu per ràdio sabeu que aquesta no és la meva veu. Com de la ciutat. Actualment, els gegants de la ciutat tenen una càrrega simbòlica i de representació del municipi a nivell festiu que podem dir que és relativament moderna. Els antics gegants del segle XV, que participaven en les processons de Corpus, ho feien tot representant personatges bíblics o del santoral. Aquest és un fet generalitzat a tota Europa. Per això, a tot el continent hi ha una proliferació de Goliats, Samsons, Sant Cristòfols. I Barcelona no és una excepció. Per tant, es fa difícil trobar un gegant de la ciutat si ho fem des de la perspectiva contemporània. Per tant, el criteri serà més prosaic. Considerem gegant de la ciutat aquell que sigui costejat pel comú o almenys depenent d'ell. En aquest context que trobem és on trobem el primer Goliat documentat a Europa, aquí a Barcelona, en la conegudíssima dada del llibre de les solemnitats de Barcelona del 1424 i que fa un moment li ha entregat al senyor Hernán una còpia. Pel que fa als capgrossos de la ciutat, la cosa es complica encara més, ja que són els grans desconeguts. Tot i que aquesta exposició vol contribuir, aquesta ponència vull dir, vol contribuir de forma decidida al seu coneixement, si més no, confirmar la seva existència amb aportació de noves dades i que són el gruix d'aquesta ponència. Abans, però, d'entrar en el pinyol del discurs, vull justificar el per què no entraré amb els gegants de la ciutat ni amb l'àliga. Tots dos elements tenen bibliografia en aquests moments més que suficients on anar a raure si interessa el tema. Més enllà d'aquesta bibliografia, jo avui no podria aportar cap mena de dada nova ni cap novetat sobre els gegants de la ciutat ni de l'àliga. I per això he considerat oportú referenciar-vos dues obres. Per un cantó, Altíssims senyors i nobles bèsties, imatgeria festiva de la Barcelona Vella de Xavier Cordomí, editat per l'Edicions El Mèdol de Tarragona, dins la col·lecció L'Agulla 12, editat l'any 2001. En el cas de l'àliga de Barcelona, allà trobaríeu tot el que coneixem, o suposadament coneixem, i en el cas dels gegants de la ciutat, referenciar-vos el llibre dels gegants de la ciutat, que soc jo l'autor, d'Amadeu Carbó i Martorell, editat per la Coordinadora de Geganters de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona l'any 2011. Aquí vull remarcar aquest paper que us deia abans d'aquest tramat associatiu en federacions i coordinadores a la ciutat, aquesta feina que fa més enllà de la seva activitat, aquesta capacitat que tenen de publicar, d'editar CDs, etc. La importància, en aquest cas, de la Coordinadora de Geganters de Barcelona amb aquest tema. I per tant defujo en aquesta exposició d'un discurs ja conegut, allò que us deia abans, i d'unes aportacions més que repetidíssimes i repetides, i opto avui per aportar-vos les novetats de les meves darreres recerques, però que no s'estableixen aquest darrer any, sinó són coses que es van anar quedant, com diu el Daniel Vilarrubias, en el calaix, i que ara hem tibat d'ell i surt. I per tant, entrarem en el pinyol d'aquesta ponència i anem a descobrir una mica els caps grossos de la ciutat de Barcelona. Un subtítol, si ara fos periodista, encara que és molt llarg, diria: durant molt temps, us podria dir que durant molt temps s'ha considerat que la ciutat de Barcelona mai havia disposat de caps grossos en propietat. Unes fotografies, unes taules de fusta policromades, uns documents administratius, d'hemeroteca i unes figures de plom descarten ara aquesta hipòtesi. Això seria allò per fer el titular. Fa ja un temps, l'any 2012, el rovinenc Joan Miquel Merino, que avui el tenim aquí a la taula, recercador i coneixedor de referència
en temes d'imatgeria festiva, va fer-me arribar una imatge publicada el mes de maig del 1900 a Hispània. Aquí vull fer una aturada. Una cosa que jo penso que té la recerca en el món de la imatgeria, una de les grandeses és que compartim. Compartir ens fa arribar més lluny. Llavors, en aquest cas, jo vull agrair que avui hi ha el Miquel Merino, que jo tinc la sort de tenir una persona a Rubí que comparteix molt amb mi. A Hispània, un d'uns caps grossos que acataven la custòdia mentre aquesta entrava a la catedral de Barcelona. Sense cap mena de dubte, aquest acatament corresponia al final d'una processó de Corpus de finals del segle XIX, probablement del 1899. De la mateixa manera, Merino també em va fer arribar unes altres imatges que en aquest cas van ser publicades a l'Esquella de la Torratxa, el 10 de juny de 1898, i que presentava els mateixos caps vestits de la mateixa manera, tot desfilant dins la processó. Les figures i la iconografia d'aquests elements eren per mi totalment desconegudes fins a aquell moment. De fet, sempre s'havia donat per cert la inexistència de caps grossos i la seva participació en les solemnitats a la ciutat de Barcelona. Així com les escadusseres referències de què disposàvem allunyaven aquests elements de la propietat municipal i els atensava al teatre i a les societats dels carnestoltes, com per exemple la del Born. De la indumentària i complements d'aquests caps grossos em va cridar l'atenció que anaven armats amb llances o vares, cosa que, tot i que no significa cap novetat, posava aquests caps grossos en la línia d'altres comparses del país. Coneixem comparses i grups de caps grossos al territori català que desfilen o desfilaven amb aquesta arma, com pot ser el cas d'Olot, de l'Ametlla de Merola o els Nans Vells de Berga. Però de tot plegat, el que em va cridar de debò l'atenció va ser les enormes testes anaven cofades amb turbants, que convertien el grup en una patuleia de personatges estrafets d'aire oriental i que dins del context del corpus no deixava de representar l'infidel sotmès a la fe veritable. Cal dir que aquesta indumentària també podria estar relacionada amb la moda de vestir els gegants a l'estil islàmic o orientalista que en deien, i que Joan Amades, a Gegants Nans i altres entremesos, ho interpretà com un efecte de l'eufòria produïda pel triomf de les tropes espanyoles a la Guerra d'Àfrica, i per tant tindria una lectura vexatòria cap al vençut. Les fotografies en qüestió obren interrogants. Quin era aquest grup de caps grossos? A qui pertanyen? Calia, doncs, per treure l'entrellat, endreçar i sistematitzar tota aquella informació que de manera dispersa en obres de diferents autors o bé a partir de la documentació provinent de l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona i del contemporani de la mateixa ciutat, disposava i que fins a aquell moment s'havia anat acumulant dins els meus arxivadors arrel de la recerca que havia fet sobre els gegants de la ciutat, esperant el dia oportú per donar-los una ullada convenient. El dia havia arribat. D'entrada, la hipòtesi de que la ciutat mai havia disposat de caps grossos començava a perdre solidesa. Si més no, l'aparició de les fotografies la posava en dubte i la feia trontollar. L'any 2014 vaig anar a topar de manera casual amb una taula de fusta policromada on hi surten representats els elements festius que participaven a la processó del Corpus l'any 1793 i que per mi també era totalment desconeguda. I crec que aquí també estava el Merino pel mig, oi? Estàvem junts, oi, aquell dia? Sí. En ella hi apareix els gegants de la ciutat i una comparsa de 5 caps grossos. També hi apareixen les trampes, els penons, les corporacions, etc. Aquesta taula la vaig poder contemplar a la Pia Almoina i és propietat del Museu Diocesà de l'Arquebisbat de Barcelona. Com us podeu imaginar, els ulls se'm van obrir com taronges. La curiositat em va portar a fer la consulta obligada al Museu Diocesà. La Blanca Montovio va facilitar-me la informació que disposava de la taula, per exemple, sobre l'ús de la mateixa, que ella mateixa em deia, suposem a modo de recordatori d'aquell any. Però em va facilitar una altra dada molt més valuosa. Montovio em deia, en relació a la taula del museu, sabem que existeix una altra taula molt semblant,
que també representa la processó del Corpus, amb autoria de Joan Amat, i és de 1769, conservada al Museu d'Història de la ciutat. I també m'informava que hi ha entre les dues taules molta similitud en l'estil, la composició, la distribució dels personatges, els pigments i fins i tot amb la grafia, amb les lletres. I es podia dir que són del mateix autor o escola. La nostra, és a dir, la de l'arquebisbat, la de la Pia Almoina, no està firmada. Hi ha 24 anys de diferència entre les dues. Ara ja us podeu imaginar quin va ser el proper pas. Posar-me en contacte amb el MUVA. En Josep Bracons em va atendre molt amablement i va facilitar-me la fitxa de l'objecte i la taula i corroborava tota la informació que Montobió ja m'havia avançat pel que fa a datació, autoria, etc. I efectivament són molt i molt semblants. I Bracons també em deia: actualment aquesta peça no es troba en disposició, sinó dipositada al Centre de Conservació del Museu, com també algunes altres peces que configuraven l'antiga sala del Museu d'Història de la ciutat, dedicada a la processó del Corpus, si recordeu aquella sala que era la sala 15, entre les quals una completa representació del seguici a base de figures de plom, una peça o diverses sèries de rajoles dels oficis, etc. Atenció, perquè la processó de figures de plom sortirà ben aviat i serà clau també com a valor documental d'aquesta ponència. Pel que fa a les taules, vull remarcar i posar en valor que d'entrada són una raresa del segle XVIII, i efectivament en aspecte formal són molt i molt semblants. Com a elements d'imatgeria participant a la processó del Corpus només hi apareixen clarament i sense cap mena de dubte els gegants de la ciutat i una comparsa de caps grossos, concretament de 5 components, de 5 caps grossos. Efectivament, comparteixo del tot la hipòtesi de Montobió sobre les funcions i ús de la taula com a una eina de recordatori de com s'ordena el protocol de la processó del Corpus a la ciutat. Era una eina gràfica on la gent podia endreçar la processó, és el que ara en diríem els nostres guions, quan muntem cercaviles, que portem els papers, doncs hi havia una taula policromada. I que estem davant de la representació en imatge, i això, jo penso que això és una de les grans aportacions d'aquesta ponència. Estem davant de la representació en imatge més antiga existent de caps grossos a la ciutat i a Catalunya avui per avui, si no en surt alguna cosa més, alguna altra raresa d'aquestes. També desmenteix, aquesta taula desmenteix l'afirmació que alguns autors hem fet, jo el primer, de que les comparses perfectament orquestades no apareixen fins a finals del segle, fins entrat al segle XIX. Això és jo ho he escrit diverses vegades, per exemple, de que l'origen dels caps grossos els trobem amb nans isolats que desfilen sols, i ara trobem que en dates molt properes, per exemple, tenim un lligamosques a Olot, però tenim una comparsa a Barcelona. Per tant, com a comparsa de caps grossos, la primera que podem considerar documentada, avui, demà, o potser vosaltres que en sabeu molt més que jo, probablement teniu referències més antigues, però jo diria que com a comparsa és la més antiga que tenim documentada a Catalunya, al país. I per descomptat, com a imatge gràfica, segur. I això jo volia portar-vos-ho avui aquí a aquest congrés. Anem a posar en solfa totes... Perdoneu, Anem a posar en solfa totes aquestes informacions que han anat sortint, unes quantes més que us aportaré. La majoria d'autors que han treballat sobre nans i caps grossos han conclòs en els seus articles i estudis la inexistència d'aquests elements. A Barcelona, em refereixo. Joan Amades, a l'obra citada, és contundent en afirmar que nosaltres creiem que la ciutat no ha tingut mai comparsa de nans, i es queda tan ample. Tot i que aquest autor coneixia bé l'obra de Josep Coroleu, Memòries d'un menestral de Barcelona, 1792-1864, ja que el cita esmentant la sortida d'uns caps grossos a la plaça de Sant Jaume, junt amb els gegants, el lleó i els cavallets cotoners per celebrar la fi de la Guerra dels 7 anys. És curiós que Amades s'interroga sobre quins eren els caps grossos de Coroleu, però prescindeix de la descripció que el mateix Coroleu i en les mateixes memòries fa sobre la festa del Corpus i que és força descriptiu del que era consuetud en aquell període i que diu: Luego,
Cuando se acerca ya la procesión, saludada desde lejos por la exclamación que brota de todos los labios, y aparecen los gigantes y los enanos, con la música pastoril del tambor y la gaita, y tras ellos les antiquíssimes trampes. És a dir, hi ha una pàgina o dues de diferència, o una de dues, o Amades senzillament tenia aquella referència i no havia llegit Memòries d'un menestral barcelonès, o senzillament no va girar la pàgina. Coroleu, com les taules que abans us he esmentat, ens posa sobre la pista d'uns nans que desconeixíem, dels que per ara no en sabem gairebé res, i que en el cas de que la seva existència hagués estat de manera continuada, inexplicablement tampoc han deixat cap mena de rastre a les auques i fulls de rengle dedicats a la processó del Corpus, i que, com ja hem vist, amb les taules, la seva cronologia podria remuntar-se a mitjans i finals del segle XVIII. Només un ventall de l'imatger Llorenç ens dona notícia de la seva existència i que Amades també recull. Pel gravat del ventall podem dir que eren dues parelles. Tot i així, no crec que les figures que esmentem fossin les de les fotografies que en Joan Miquel Marino facilita i amb què ens sentem aquest article. I encara una altra apreciació. Com pot ser que Rafel Amat de Cortada, el baró de Maldà, en el seu calaix de sastre, no registrés la participació d'aquests caps grossos? Precisament un dels relats costumistes, amb més detalls, sobre l'univers festiu del segle XVIII i principis del XIX, ho obvia. Tot plegat, per mi és força confús. Però tornem a Amades. El folclorista va néixer a Barcelona l'any 1890. Per tant, en el moment en què es van publicar les fotografies d'Hispània de l'Esquella de la Torratxa, era un nen entre 8 i 10 anys. Per tant, els capgrossos fotografiats haurien de ser del seu record. Tenint en compte que el folclorista destacava per una memòria prodigiosa, no entenc com aquests van passar desapercebuts en la seva particular col·lecció de records infantils. En canvi, Aureli de Capmany, en el calendari La Mainada, de 1922, publica un article que du per títol Gegants i caps grossos. Capmany articula tot un discurs històric sobre aquests elements de la imatgeria festiva, tot interpretant-los i donant a conèixer les figures més significatives del país. Pel que fa als caps grossos, motiu d'aquest article conclou: a Barcelona fa temps que no surten. La diferència amb Amades és abismal. Una lectura interpretativa del text ens fa pensar que aquest cas són del record de l'autor i, per tant, els havia vist. Tornem als caps grossos en turbant. Si bé abans constatàvem que eren els grans oblidats de les auques i dels fulls de rengle, una singular col·lecció de figures de plom del joguinaire Josep Lleonart sí que va observar la seva presència a la processó i en va fondre en miniatura. Antoni Serés i Elisabet Giró, a les joguines de plom, ens apropen a aquesta processó de figuretes i ens informen que constava de 347 peces i que la primera fosa va realitzar-se entre 1887 al 1890. Però un dels aspectes més interessants que relaten és que cada any s'afegien noves figures, donant-li el caràcter d'actualitat. No sabem quan van ser fosos els caps grossos, però la fotografia que disposem d'aquesta processó, i jo l'he vista objecte, acompanyen els gegants de la ciutat construïts l'any 1894. Per tant, la fosa ens situaríem en aquells anys, és això. La processó de Lleonart era coneguda també per Amades, que la considerava una raresa folclòrica, i en l'obra ja citada fa la següent ressenya. Els primers motlles que constaven de les joguines més principals que entreguen a la processó foren gravats pels voltants del 1880, copiats de la Casa de la Caritat, i foren afegits uns nans, encara que mai no han figurat a la processó del Corpus. I es queda tan ample. Tornant a apel·lar a la prodigiosa memòria de l'autor, és més que evident que si bé reconeixia aquestes figures, el seu record no les associava a la processó del dijous de Corpus de la catedral, i molt menys a una propietat municipal. I encara més, podem assegurar que mai va conèixer les fotografies aportades ara per Marino, ja que no crec que tingués els papers mullats, ni aquestes fotografies ni d'altres. És a dir, no va conèixer les imatges que associaven aquests caps grossos
al Corpus, a la processó del dijous de Corpus, a la processó de la ciutat. Em aneu sentint? Perquè jo vaig baixant la veu. Aneu sentint? Sí, gràcies. De moment, fins ara, tota la documentació que hem fet pública en aquest article, les fotografies, la processó en plom, algun document i les ressenyes bibliogràfiques, no ens aclareixen de qui són aquesta comparsa de caps grossos. I tal com recull Amades, els vincles amb la Casa de Caritat són, com veurem, més que evidents. Però si fem cas de les aportacions de Coroleu i de les taules polícromes i situem una comparsa de caps grossos a mitjans i finals del 18, no podrien ser de la Casa de la Caritat. Per una cosa molt òbvia i senzilla. La Casa de la Caritat no existia. I va existir a partir del 1802. La premsa del segle XIX no farà més que confirmar el que a Memòries d'un menestral de Barcelona ja ens havia dit en Josep Coroleu. És més, ens demostra que la presència dels caps grossos a la ciutat era notable no només al Corpus, sinó que a d'altres celebracions també en gaudien. A l'Eco del Comercio, del 24 de juliol de 1841, publica un programa de celebracions amb motiu del primer aniversari dels aldarulls succeïts a Barcelona contra el Ministeri i la llei d'ajuntaments que apaivagà i reprimir el general Espartero, on hi consta: a las 3 de la tarde del día 17 saldrán los enanos y gigantes. El 9 de març de 1844, a la postdata, recollia amb motiu de l'entrada de Barcelona i retorn de la reina María Cristina després de l'enderrocament d'Espartero que 2 horas antes de la que su majestad se haya dignado señalar para la entrada y la de su alteza, las comparsas de gigantes, de enanos y bailarines del país. Fent un gran salt al segle XIX, la dinastia del 13 de juny de 1895 publica: por la tarde, después de haber pasado a saludar todas las autoridades, recorrieron la carrera que ha de seguir la procesión por el siguiente orden: 4 municipales a caballo vestidos de gala, 2 heraldos y un alguacil con el pendón de la ciudad, 4 cabezudos, ens ho confirma, recordeu que els primers 4 tornen a sortir aquí el 894, y los gigantes escoltados por 8 pajes vestidos con mucha propiedad y elegancia. Cerraban la comitiva los timbaleros del municipio. Els expedients de Corpus que obren a l'Arxiu Contemporani de la ciutat seran els encarregats de donar-nos suficient informació per construir una nova hipòtesi sobre la participació en solemnitats dels caps grossos a Barcelona, així com de la seva propietat. L'expedient de 1896 hi trobem una interessant relació de donativos, honorarios y gratificaciones que se acostumbran a satisfacer con motivo de las procesiones del Corpus del año 1896. En el document expedit per la mayordomia municipal consta: Casa Provincial de la Caridad, donativo por los 20 niños vestidos de pajes, palafraneros y enanos, y otros 12 niños con el traje del referido asilo llevaron las hachas para alumbrar a la banda municipal de música en varias procesiones. Això ara ho hem substituït per leds. En el mateix document, però més endavant, diu: Joan Peric, encargado de los cabezudos, gratificación 10. Com ja havíem descobert de la mà d'Amades, el vincle de caps grossos amb la Casa Caritat és notòria. De fet, perquè eren els encarregats de dur-los. L'any 1897, l'expedient de Corpus ens dona la dada que serà al meu entendre definitiva pel que fa a aquests caps grossos que en Meri no m'havia facilitat. En aquest cas el document és Relación de cuentas de gastos ocurridos con motivo de la festividad del Corpus del año 1897. El document revela que va haver-hi una despesa de 220 pessetes por pintar los gigantes y los cabezudos y hacer 7 varas doradas y arreglar la del estandarte. Tots són elements de propietat municipal que van ser arranjats en els tallers de Llobet i Renart. L'any 1900 va ser un any de molta despesa pel que fa als elements festius. El motiu va ser una renovació dels gegants de la ciutat que va fer Benet Escaler de la Casa de l'Ingenio, i Dionís Renart va tenir cura de la correcta execució del projecte i del pintat de les figures. En la partida destinada a Escaler de 945 pessetes inclou arreglo i pintado de los cabezudos. Però la informació més interessant d'aquest any és la partida 13, per un valor de 285 pessetes assignada a Rosa Serra.
para la confección del vestido de la giganta, forro, lavar y plancharlas en aguas, por el arreglo de los trajes de los pajes y enanos, y cotas, desnudar la giganta, lavar y planchar los petos de los enanos, lavar y planchar los turbantes de los mismos. Ja tenim una dada més que documental, ara tenim fotografies i tenim despeses. L'any 1901, Benet Escalé rep 165 pessetes per modificar la figura dels gegants, pintar les testes de los enanos i arreglar desperfectos en los mismos. I també una partida de 225 pessetes que va percebre la Rosa Serra por trabajos de modista en los trajes de pajes, timbaleros, enanos, etc. y arreglo de los trajes de los sacerdotes. Al meu entendre, totes aquestes darreres aportacions que avui faig públiques en aquesta ponència poden ser considerades concloents i definitives. Dintre de tot el compendi d'elements municipals que participaven en la processó del Corpus hi havia des de mitjans del 18 fins a finals del 19 o principis del 20, una comparsa de caps grossos, la darrera formada per 4 elements que vestien amb turbants. Aquesta comparsa era de propietat municipal i l'Ajuntament, com hem vist, tenia cura de la seva conservació i que estava lligada a la Casa de la Caritat a través dels seus portadors, fet que ha dut, a més d'un estudiós, a confondre'ls amb una comparsa de propietat d'aquesta institució benèfica. Aquesta ponència no tanca res, al contrari, obre un ventall de possibilitats que permeten, per un cantó, fer noves hipòtesis sobre els nans i caps grossos i les seves comparses. Com allò que us deia, que ja podem dir que al 18 ja existien comparses perfectament orquestades. I per un altre, ens obliga una vegada més a aprofundir en la recerca, en la interpretació de les informacions obtingudes. També ara és el moment de fer els estudis comparatius amb altres comparses de nans i caps grossos del país. Vosaltres, molts dels que esteu aquí, ho fareu millor que jo. Barcelona ha impulsat algunes iniciatives de recuperació de la figura dels capgrossos com a element festiu de la ciutat. A principis dels anys 80 del segle XX, l'Ajuntament va voler recuperar aquests elements. Joan Guillén va construir una nova comparsa composta d'una parella de burgesos i una altra de menestrals, que va tenir una vida al carrer efímera. Les figures les tenim. Actualment, aquesta funció, en certa manera, l'exerceixen els caps grossos macers que acompanyen els gegants de la ciutat, encara que aquestes figures són propietat de la parròquia de Sant Josep de Calassans, procés i transformació que jo hi vaig tenir un paper directe en el seu moment, en els anys 40, que representava que havia de ser una cosa, un pegat que havia de durar poquets anys i encara duren, i fantàstic, Qui sap si la descoberta d'aquesta comparsa, coneguda almenys des del 1769, esperona algú a interessar-se per la seva recuperació i reintroducció en les solemnitats i rituals festius de la ciutat. Moltes gràcies a tots, però abans d'acabar hauríem de veure què ens van deixar els barcelonins del segle XVIII i descobrir aquesta imatge inèdita. Aquesta és la taula que us esmentava, no la puc fer més gran, és d'una qualitat dolentíssima aquesta fotografia, em sap greu, però em demanaven un pastizal per fer aquesta, per recuperar la imatge i vaig decidir que no. Aquesta és la del 1769, com veureu és una taula per anar penjada a la paret, n'existeixen dues, una al Museu Diocesà, que és més nova, i aquesta és l'antiga del 1761 al Torres Amat. Aquí hi ha tota la distribució de la processó. Per tant, entenem que pot ser interpretada com un guió de la processó, perquè dona l'ordre. Sabeu que la festa del Corpus és molt jeràrquic i l'ordre es repeteix. És molt important la col·locació dels elements. És una distribució lineal, jeràrquica, i que aquesta disposició lineal i jeràrquica nosaltres a les nostres festes, el nostre concepte de festa és molt jeràrquic. Això, quan parlem de transgressió i tal, sí, però dins un ordre, transgredim perquè tenim molt clar quin és l'ordre, si no, no podríem transgredir. Això és un tema que vull deixar molt clar. I aquesta disposició lineal que ens arriba de molt antic ens dona aquesta concepció jeràrquica. Aquesta seria la taula on surten representats
més o menys on està el cursor aquí, els 5 capgrossos, que ara intentarem veure amb més detall, perdoneu l'expressió més detall, perquè veureu que no, però sí que us en fareu una idea. Què és aquesta? És quasi idèntica l'antiga i la nova. Aquí veiem 4 elements que podríem dir, i això em recorda, a mi em remet, per exemple, al que passa per la Monina, que n'hi ha un que està desaparellat, i que podríem interpretar que seria aquest. I llavors aquí tenim uns personatges que van vestits d'una manera com molt estrafeta, molt boja, i a mi la composició, sense saber-ho, direm que posa uns cabuts, és a dir, probablement a Barcelona en dèiem cabuts, perquè si no, no haguéssim posat aquest nom, i sabem que és de Barcelona segur, perquè aquí on posa Corpus Christi, més enllà acaba dient que és el de Barcelona, tot això està documentat, i aquest seria la imatge més antiga, gràfica més antiga que disposem en aquests moments a Catalunya sobre cats grossos. Moltes gràcies.